central té més, més feina, té més atribucions ara que fa uns anys, això, sens dubte. Hi ha hagut evolució en molts llocs, ja depenent, depenent de, dels entrenadors el que et demanin, en molts sentits ja depèn de la filosofia de cada entrenador, però sí que hi ha cada vegada els mínims exigibles, diguéssim, són més alts. Al principi un central que marqués bé, tingués rigor en el marcatge i fes una passada vertical al punta, amb això també en tenies més que suficient. La majoria d'entrenadors ara, jo penso que gràcies a Déu per la, perquè la vista ens ha educat a veure bon futbol i intentar sortir amb la pilota controlada des del darrere, etcètera, etcètera. Hi ha molts entrenadors que ja demanen una sortida neta de pilota, perquè això sap que declareix el paisatge per guanyar zones més, més en fase atacant, et demanen més, més coses, en veritat. Hi ha molts entrenadors que, per exemple, amb la sortida de 3, la del piano aquesta, hi ha molts que volen que la, que la facis per dins, amb el pivot que baixi la defensa de 3. De fet, Busquets ho fa moltes vegades, excepte hi ha algun dia com Koeman, que si t'has fixat que ho fa per la dreta, que ho fa per... o sigui, la sortida de 3 la fa el pivot baixant amb sortida de 3 cap al lateral, entre central i lateral dret, en molts moments. Jo penso que són diferents situacions i el central, evidentment, l'ocupació de l'espai et canvia una mica. Inclous un jugador, per tant, adaptar-se a la relació dels companys de la línia, diguéssim, ha canviat. Abans eren quatre tios allà posats, més o menys quiets, els centrals, els laterals, no? Molts cops hi deien els laterals, bueno, que pugi un i l'altre no suba, que suba un i l'altre no suba. Això, i ara molts cops els laterals ja estan a dalt. Per tant, la relació amb els companys de línia, això ha canviat moltíssim. Per tant, molta més comunicació, sens dubte. Ara et demanen molt també que divideixis en molts moments, que divideixis per provocar que el rival et salti i a partir d'aquí o continuar amb la conducció i continuar dividint o enllaçar amb el teu company més proper per intentar guanyar una línia de passe. Per tant, per guanyar i travessar línies de pressió també t'exigeixen dividir una mica cosa que abans. Que penso que no tant. Altres temes, sobretot, per exemple, a l'inici de jugada, escollir, lògicament, la millor opció i buscar l'home lliure. A part de la divisió i dividir com la provocació que t'he dit, doncs buscar aquest passatge interior que per terra et pugui trencar línies. Això, penso que això és el que ha passat al Barça i que ens han educat una mica més amb el mirar lluny, no? El mirar lluny és doncs, no solament intentar connectar amb el central més proper o amb el pivot que te l'ha de buscar al peu, sinó intentar buscar doncs, l'interior, en el cas del Barça, buscar l'interior, passar més llarg i mirar lluny perquè es pugui descarregar, i etcètera, etcètera. Jo era un central que intentava sortir més de l'altra mica controlada, a vegades millor o a vegades pitjor, però a mi sempre aquest perfil em va anar bé, entre cometes, perquè tinc un físic que sí que he hagut de jugar com a central marcador o no era així. Per tant, jo gairebé sempre havia coincidit al meu costat amb un central més físic, més rigor al marcatge, més defensiu, i jo doncs, tenia una tasca una mica més ofensiva, la qual cosa encantat per mi en aquest sentit. Però sí que molts equips, és veritat, no només en el Barça, ja necessiten els centrals amb un mínim. Per això dic, el mínim ha augmentat. Jo penso ara ja els centrals necessites això, que a part que marquin bé, doncs que puguin sortir amb la pilota controlada. Bàsicament els equips petits també, perquè en molts moments dintre dels dos equips petits en un partit és molt probable que el rival et vingui a buscar dalt. I si et ve a buscar dalt i no tens una mica d'estructurada la sortida de pilota, amb dos o tres moviments claus dels jugadors per rebre en espais curts, o si no, de seguida has de buscar la pilotada llarga, no sé, tinguis un punta, un nou referència que te l'aguanti, etcètera, etcètera. Hi ha molts entrenadors que veuen que un cop saltes aquesta línia de pressió, tu provoques a l'equip que et vingui a buscar, i llavors el paisatge s'aclareix i tens moltes més opcions de fer mal. Penso que això el futbol ha evolucionat i el central segur que també. A mi em complementava bé, sí, un central més físic, més corrector que jo, que evidentment entre cometes em tragués feina física i em pogués centrar més en intentar doncs, connectar en la fase de sortida, etcètera, etcètera. I sí que m'anava bé, fins i tot, doncs, llavors també la relació, a part de central, també és amb la del pivot, el pivot o els pivots, el pivot del Barça, molts juguen amb doble pivot, però, evidentment, tenir pivots que els cremi la pilota, que s'ofereixin sempre, això és clau, perquè si no és impossible, si no és impossible, és el que va sortir
amb la pilota. Per tant, i que ells també se sentin còmodes amb tu, que te'ls donin amb tu si t'incorpores, o si hi ha un moment de pressió que se sentin lliures de donar-te-la, doncs evidentment te'l donaran a tu, però a l'altre company. L'altre company doncs, ja també doncs, té altres rols més defensius, etc. A mi sí, a mi em complementa més el físic. El Gijón, amb l'Iván Hernández, tenia una bona entesa. L'Iván Hernández va ser l'any de l'ascens, a segona. Sí, es complementaven bé com era. Però ell també, veus, però ell era físicament era més fort que jo i defensivament anava bé, diguéssim. Però també amb la pilota és un jugador que també havia jugat al mig del camp. Per tant, ens sentíem còmodes els dos. No, no, si havíem de connectar, no ens cremava la pilota. Vaig sortir del Barça, vaig anar al Llevant, però el primer impacte més tàctic que vaig tenir, diguéssim, amb el futbol professional, a mi me'l va donar Schuster. Quan vaig a Jerez, em demanava jugar amb defensa de 3, bueno, de 5, dos carrils i tres centrals, i el central per la dreta, em demanava gairebé sempre que conduís fins i gairebé travessar al mig del camp, i si havia de conduir i provocar, a mi el que em va, la paraula provocar, o el verb aquest d'intentar dividir i tal, la primera persona que me la va, diguéssim, argumentar amb més força, perquè el futbol del Barça sí que t'eduquen una mica millor, i ens eduquen, diguéssim, és diferent la formació, però el futbol professional a mi em demanava gairebé cada vegada conduir, i que no tinguis por, i que si hagués de travessar la línia del mig del camp conduint, que la travessés. Això a segona divisió. A segona divisió, a l'època que t'estic parlant, no jugava massa a futbol. Ens hem de situar una mica, en un context que no, si, que no era massa lògic que et demanessin aquestes coses. Per tant, jo recordo com a l'època gairebé que vaig disfrutar més, perquè em anava perfecte amb les meves condicions. Llavors, no és una qüestió de comparar, però llavors altres entrenadors et demanen doncs, més practicitat. Com a central, a la segona divisió, doncs, de seguida vincular la passada llarga amb l'equip del teu punta en una passada vertical i a partir d'aquí ja reduir espais cap endavant. Clar, depèn. Hi ha molts que et demanen, per exemple, Preciado, és més pràctic. No, Preciado l'Sporting, fins i tot, i era primera divisió en molts moments, i que si es podia sortir, però si no, intentar ser més pràctic i buscar la pilota més llarga que cap a Barral, a Mate Bilic, que era l'època que estava jo. Per tant, cada entrenador demanava les coses que hi creia, i evidentment com a futbolista també has de ser disciplinat i adaptar-te, però és innegable que en alguns moments tu passes millor que d'altres. Si ho recordes, abans hi havia moltes més diagonals, per exemple, les centrals, com comentaves ja, Rafa Márquez, al Camp Nou, les diagonals, d'un costat a l'altre, es veien en molts moments, o fins i tot Koeman gairebé el recordo més cap a passades directes de gairebé de gol, assistències de gol, verticals cap a la connexió amb el punta. Això jo penso que és un fet i que s'ha d'explotar molt, ara en aquest sentit, perquè molts, com bé dius, intenten sortir amb la pilota controlada, estàs focalitzat en la sortida en curt perquè el rival et vindrà a pressionar, però això jo crec que cal d'una connexió gairebé per parelles. Vull dir, això, si tens una bona connexió amb el punta, amb un petit desmarcatge d'anar i venir, diguéssim, de provocar el seu marcador que vingui i tu piques a l'esquena, això, si tu estàs connectat amb el teu central, això pots fer molt mal en algun moment. I això penso que és una cosa que encara s'ha d'explotar una mica més. Aquesta connexió que puguis tenir com a central, parlo, no? Com a central cap a punta, no necessites gran cosa si tens un bon desplaçament per plantar-te a l'àrea rival, i això penso que sí que es pot acabar d'explotar, però és innegable que els canvis d'orientació i tot això sí que s'ha perdut una mica. Sí, tendim més ara a reptar el rival, no? A reptar que vingui a buscar, mitjançant el joc curt, no? El típic rondo, o guanyar el joc curt per intentar oxigenar l'altre costat, però oxigenar, que abans era una diagonal, ara és una oxigenació diferent. Que va més, els provoques que et vinguin a buscar, acumules 3 o 4 rivals o 5, i si surts aquí ja tindràs, diguéssim, camp per córrer o per connectar la transició. Necessiten centrals més valents, les atribucions que deia, doncs, també necessiten centrals més ràpids, més correctors, per en cas d'una pèrdua. També, ja a la meva època ja hi havia també el concepte, evidentment, de vigilància ofensiva, però també jo crec que ara també, jo penso que cada vegada agafa més importància, en el sentit que molts cops, com que es fa professional, agafes molt bé, quedes mà a mà amb el teu, amb la defensa, diguéssim, quedes home per home. En molts moments, abans, a l'època hi havia no, un que quedi com lliure, però si de cas, ara en molts moments
grans marques com per tant el rigor de les vigilàncies ofensives d'estar de viure el partit o veure el partit, això, saps? Que no has de veure el partit com a central, molt bé, tens temps per pensar perquè no tens una pilota, com el teu extrem, el teu punta, i sempre em deia, no recordo com ho deia, que no podia estar mirant el partit, veient-te'l, saps? Que podies estar vivint, per tant, vivint és marcar doncs, la teva marca, la teva posició al camp, i t'han d'anticipar, si en un rebuig llarg, doncs anava a la posició del teu nou, diguéssim, de la teva marca. Això és una altra de les coses que també ha augmentat perquè molts moments són 1-1 ja. I si aquí et superen, estàs mort. Jo no era una bala, que diguem, tampoc era un tronc, però m'agradava més jugar més a camp rival. I bàsicament, i això sí que intentava sentir-me protegit amb el porter. I si tens un porter valent, evidentment l'has de fer avançar i sortir que surti fora d'àrea, perquè aquestes passades a l'esquena que pugui, com central, de fet, com central, quan té la pilota i juga a camp rival, el que li fa por és que hi hagi una pèrdua i et piqui una desbarcada a l'esquena, que el punta sigui més ràpid i de córrer 30 metres, quan normalment el punta és més ràpid que tu. Però això, si ho pots acotar una mica amb el porter, que estigui bastant avançat, amb un cert risc que li puguin colar per dalt, però que tingui valentia per fer-te la cobertura, és molt millor pressionar camp rival perquè estàs molt més junt amb els teus companys i pots portar la iniciativa en el joc. A partir d'aquí, ofensivament, quan tu tens la pilota també pots fer més coses, és a dir, entrades passades cap a dins i crear més coses positives pel teu equip. Però està clar que et fa com vèrtic, quan més metres deixis enrere, més vèrtic tens, quan més gran et fas. Això sí que és veritat, com més gran et fas, jo crec que tendeixes a protegir-te anant enrere, i això és un error. Perquè també jo crec que el futbol ha canviat una mica més, i abans hi havia el ritme dels partits, era més pausat. Ara, si poses a veure un partit de fa 20 anys, dius, ostres, com jugàvem així tan lents. Ara, el futbol, a part d'haver-hi un punt de portar la iniciativa pròpia, d'intentar doncs, crear sempre tu des del darrere, amb un cert futbol associatiu i tal, està més acceptat com una transició. Hi ha moltes més transicions ara que fa 20 anys. Digue-li com vulguis, es podria fer un estudi del per què. Però aquestes transicions, home, evidentment el que pot patir és un central, doncs, el que deies tu, més corpulent, que li costi girar i que mica en mica doncs, tingui por a sortir del marcatge per no quedar despenjat a l'esquena. Però ja et dic, això és un error, perquè en el fons protegir-te d'aquesta manera no. La millor manera de protegir-te és anar, diguéssim, a comprimir l'equip cap endavant. Si tu et quedes despenjat enrere, el que fas és donar-li avantatge al rival, però bueno, llavors, quan vas fent gran, físicament ja no estàs tan àgil i pots cometre aquest error. El que prioritzes, i jo crec que també m'encert, és que en carrera llarga sigui solvent i ràpid i potent, i en aquest cas has dit dos noms, Piqué també, Piqué en carrera llarga és molt potent, va ràpid al tall, per tant has de tenir una certa capacitat física i sobretot també tècnica a l'hora dels perfils, a l'hora de córrer enrere. Vull dir, ja que no t'enganxin amb els peus parats a terra, que ja estiguis perfilat per sortir. Evidentment, tot tipus d'avantatges, perquè saps que el davanter, la majoria dels davanters són molt ràpids, per tant, si no estàs... Però sí que està clar que els centrals que a vegades són més físicament més complets, Al o no, que en principi sí, per percentatge, que dominis el joc aeri. I, evidentment, un jugador més alt tindrà més facilitat i més potència en el salt, però sí, en molts moments destinat a això, que quan el rival et surt en pilota llarga, perquè si fas la pressió ben feta i ordenada, el rival es veurà, no tindrà la qualitat en molts moments per sortir amb la pilota controlada, el que farà serà llançant llarg, i per no central, que llencin llarg i et vingui la pilota frontal, un 80%, no? Un 90% els guanyaràs. Llavors el que és important és estar fent la segona jugada i comprimir l'equip, però almenys a nivell de central sí que l'altura és important per això. I clar, es busca altura i rapidesa, el que dèiem abans. I clar, això no és fàcil. Els més rapidets són els més baixets. El tren inferior més baix, més ràpids, més de reacció, però els centrals alts, corpulents i ràpids, doncs clar, costen més de trobar. Una de les altres atribucions que et deia, abans de no, central, lateral, si puja un, que l'altre no pugi. Més o menys ja
garanties 3 darrere, però ara en molts moments els dos laterals estan a dalt. Si tens equilibri amb un bon pivot o tens una bona organització defensiva, pots afrontar-ho. Però el que sí que està clar és que ara el central quan surt de la seva zona de confort, que és el carril central, els dos carrils centrals, si surt a banda, que en molts moments ara ja ha de sortir per l'absència del lateral, perquè fins i tot en pressió, en pressió alta, fins l'altre dia, en el partit de l'Elx, jo Araujo sortint a la posició de lateral dret gairebé per darrere de Mingueza a pressionar el punta. O sigui, el fet de que el central s'hagi d'adaptar millor, o sigui, sobreviure millor a zones que no són les seves. Si abans era el teu carrer central, allà no et mous massa, tingues controlada la teva parcial, però ara en molts moments ha de sortir per la cobertura al lateral, perquè el lateral no hi és, o en molts moments això te vols fer el pivot, o el doble pivot, depèn de com juguis, com a dir, si tens un doble pivot, és el doble pivot el que pot ajudar a caure a una banda si el lateral puja, però evidentment sí que hi ha més espai a ocupar i estar més atent. Sí. Jo domino la meva zona central, l'àrea, dependent d'una centrada lateral, per rebutjar amb el cap o per tancar i simular, o ocupar racionalment l'àrea, juntament amb l'altre central i el pivot que baixi, però tu, si has de sortir a banda i tancar a l'extrem rival, sí que és com una sensació de que et puguis sentir més vulnerable, no? De dir, és que si em guanyen a mi, si em guanyen a aquesta posició, ja li deixo molt espai lliure. Sí, és una situació més incòmoda i estic segur que això passa igual que abans, eh? Vull dir, estic segur que Piqué, quan ha de sortir al costat perquè han superat el lateral i ha de sortir ell, se sent incòmode quan estàs en aquell costat, però sí, és una sensació, probablement sí que és més incòmode el fet de sortir a banda que de córrer enrere. Hi ha magnífics marcadors, hi ha bons marcadors. També el fet de que et demanin més coses, que són els aspectes principals que estem tractant avui, més aspectes ofensius, amb la pilota, etcètera, etcètera, fa que en molts moments potser perdis una mica de rigor en el marcatge o el rigor de practicitat, no? Abans era intentar rebutjar i és igual on enviaves la teva llarga. Ara no, home, ara un rebuig. Si has de rebutjar i has de ser contundent, intenta que vagi dintre el camp. No fotis la grada. Intentem seguir mantenint la pilota al camp. Per tant, són coses una mica més que ja no són gairebé ni complementàries en aquest sentit. Jo penso que el central, com que se li demanen més coses, pot ser que el rigor en el marcatge, en algun moment, hi hagi un punt que no sigui tan pràctic com abans, però hi ha bons marcadors en el futbol actual. No crec que es defensi pitjor que abans, sinó que ara al central li demanes més coses i probablement intenta fer més coses i a vegades perd el punt de practicitat. O sigui, si tu vas entrenar a sortides de pilota, coses, diguéssim, aspectes ofensius, amb la pilota, això és fàcilment entrenable, perquè tu com un entrenador tens una idea, escolta, el central es tindrà aquí, el lateral dona sortida, el pivot tindrà, l'interior s'allunyarà, l'altre es tirarà, tu tens idees clares, no? com a tècnic i transmet això als jugadors, però treballar l'aspecte defensiu, el rigor en el marcatge, el ser dur en el marcatge i tal, això, com ho treballes? O sigui, no sé si m'explico, eh? O sigui, són aspectes més d'intensitat, de concentració, d'estar-hi sobre, i ho pots treballar a nivell ofensiu. És més fàcil, perquè és més fàcil, diguéssim, transmetre-t'ho, eh? Però si per un central té unes condicions com les que hauria de tenir jo, per exemple, que em costava més ser agressiu i tal, com ho entrenaràs, això? Això ho entrenaràs a nivell de repetició i depèn molt de mi, no depèn molt de l'entrenador. El defensa, ostres, ha augmentat les seves atribucions, perfecte, eh? Sortir amb la pilota controlada, ha de ser més intel·ligent, ha de ser més ràpid, ha de comunicar bé la relació amb els companys de la línia, ha de ser bona, tant sortir més al lateral en molts moments, has de córrer més metres enrere, has de ser millor físicament, t'he dit moltes, has de saber defensar, has de saber que quan hi ha una centrada lateral, la teva marca no se t'escapi, que la tinguis controlada, que la teva posició
sigui, no només mirar la pilota, sinó mirar la pilota i tocar rival, no només saber on és el rival, sinó tocar-lo, sense fer penal, però palpar-lo. Tot això són coses de marcatge, però és molt, diguéssim, clar, defensiu i tan analític, és a dir, tant, això ja es porta molt a dins amb la agressivitat, amb la concentració. Jo diria més en la concentració. Un central, evidentment, la marca l'has de tenir controlada i has d'estar concentrat, perquè, evidentment, estàs al centre de la defensa i la majoria dels gols és on s'acaben fent. No és el mateix, evidentment, marcar Messi, agafar els nou que et sorties, ell sortia de posició, t'hi d'optar, ara surto o no surto, tal, i quan sorties, bueno, sorties i sabies que t'encarava i tenia tal percentatge que sortís bé, com deies, a Llorente. Jo recordo marcar Llorente, però també n'aprens, eh? Pensa que al final, amb l'experiència, aprens per exemple, Llorente, jo no li vaig saltar gairebé ni una de cap. Aquesta vida no faria cap de cap. Jo sóc ale, també, però jo amb el corpulent sistema jo sabia que no hi robaria cap. Però no vaig saltar ni un cop amb ell, però cada vegada que controlàvem el pit, li deixava una mica d'espai i pum, li ficava la punteta per davant i doncs, encara no hi vaig trobar algunes. I a mi els alts i corpulents i tal em van prellant bastant. Jo prefereixo que em mogui una mica, que em fessin sortir una mica de lloc. Sí. Em sentia més que podia, diguéssim, competir millor amb els que sortien de posició i eren més mòbils i, no sé, a l'hora Jo robava més per intuïció que per força física, per tant, robar per intuïció prefereixo els altres, els més petits que els grans amb un físic, si cobreixen bé la pilota i tal, jo tenia complicat. Jo recordo molt d'aquell partit, Messi sobretot perquè va provocar l'expulsió meva, etc., i això me'n recordaré sempre, lògicament, el meu debut i contra el Barça, just per explicar els nets, etc. Jo recordo Busquets, també, que vaig veure aquell noi allà al mig, primer, que jugava com si portés 40 anys allà jugant, i era el segon partit, perquè havia jugat contra el Racing, i era el segon partit que feia de titular, i va ser un espectacle. Però la posició que em demanes de fals nou, sí, clar, és que et deies allà, com que era molt, molt nou, també pensa que hi havia Iniesta de fals extrem. Vull dir, allà tothom jugava de fals, bueno, de fals extrem o extrem, perquè Iniesta jugava en aquell dia jugava d'extrem. Per tant, eren posicions intermitges, que el Barça, clar, en aquell moment començava a dominar bé, i deia, ostres, Messi, clar, et feia dubtar, surts o no surts, parles amb el pivot, clar, si parles amb el pivot ja tenia dos, era complicat, perquè també hi havia Eto'o, crec que hi havia Eto'o, eh? Crec que hi havia Eto'o, i clar, Eto'o fixava més els centrals, Messi... I clar, és una posició que dius... I com que era molt nova, deies, va, si surts, ostres, deixo la defensa desprotegida completament. Però molts moments ho havies de fer per ajudar el teu pivot, també. I com que, a més a més, en tasques defensives, clar, l'Sporting aquell dia va tenir poca posició, evidentment el Barça la va tenir tota, i aquell dia la veritat és que el Barça ho va abordar, va fotre un autèntic partidàs. Jo crec que cada vegada rep més gent a prop, el fals nou, no sé si m'explico. O sigui, el central, poder, en molts moments no surt tant, els pivots estan més juntets, intenten no desprotegir-se tant, i sí que els carrils interiors, en molts moments, pot estar més ben defensat el fals nou, però llavors quan s'ha disputat la banda, jo no ho penso només en el Barça, moments, si hi ha molts moments que diem molt de l'embut, que està tot tan colsat per dins, perquè Messi, el magnetisme de Messi fa que tot estigui pendent d'ell, ostres, explota per fora, però explota per fora gairebé en extrems, no en laterals, si vas en laterals, i això fa que tot quedi com l'embut allà, i els rivals això en molts moments se senten còmodes, que tot vagi per dins. Evidentment, Messi te'n pot accelerar una o dues i guanya el partit. Però cada vegada costa més, evidentment està més ben defensada aquesta zona.